mi sempre m'ha agradat molt la química i el sector de l'aigua em podia oferir el que m'agradava. Amb la FP Dual toques més branques, treballes més manualment i no dediques només l'atenció en l'aprenentatge. Estem vivint en un món que s'està digitalitzant constantment, es necessitaran cada vegada més persones per complir certs paràmetres que a poc van evolucionant en el sector de l'aigua. Així que a poc, amb l'evolució d'aquesta branca, podran haver-hi més oportunitats de treball. Jo la veritat és que pensava que seria més involucrat en un tema d'estar mirant què fan els meus companys, aprendre del que fan, però resulta que estàs molt més involucrat encara en la causa. Llavors, tu el que fas és manipular, treballar amb ells, fer el manteniment junts i llavors, a més, aprendre amb els teus companys, amb el que fan i el que tu pots realitzar. Jo recomanaria aquesta formació, ja que tens feina pràcticament assegurada i de molt bona qualitat, et consolides en aquest treball i, a més, tens una evolució al treball que fas.